L'Associació de Dones Alba de la Garrotxa condemna l'assassinat masclista que es va produir aquest cap de setmana a Sant Joan les Fonts. La presidenta de l'entitat, Catalina Selles, ha qüestionat el paper de la justícia en casos com aquest, després que ahir es confirmés que la víctima havia denunciat la seva exparella per amenaces lleus, que l'home tenia un ordre d'allunyament i que havia de comparèixer el proper 7 de novembre. Això el poble ho sabia. Llavors, la justícia, què hi fa en aquests punts? Per mi, està fallant la justícia, perquè fixem-nos que totes les morts per violència que hi ha hagut ara últimament, que n'hi han hagut masses, totes els personatges que han set els assassins tenien ordres d'allunyament. Llavors aquestes ordres d'allunyament, des del nostre punt de vista d'Alba, no serveixen per res.